Què t'agrada? Català bàsic. Això és català pràctic. M'agrada viure aquí. M'agrada viure aquí. Ens agrada anar a passejar. Ens agrada anar a passejar. La meva feina m'agrada força. La meva feina m'agrada força. Doncs a mi la meva feina no m'agrada gaire. Doncs a mi la meva feina no m'agrada gaire. Què t'agrada menjar? Què t'agrada menjar? M'encanta el peix. M'encanta el peix. A mi no m'agrada. A mi no m'agrada. A tu t'agraden els bolets? A tu t'agraden els bolets? M'estimo més els espàrrecs. M'estimo més els espàrrecs. El formatge ens agrada molt. El formatge ens agrada molt. M'agraden els gelats. M'agraden els gelats. A mi no m'agraden gens. A mi no m'agraden gens. Quina samarreta t'agrada més? Quina samarreta t'agrada més? Tu quina prefereixes? Tu quina prefereixes? T'ha agradat el llibre? T'ha agradat el llibre? Em va agradar més l'altre. Em va agradar més l'altre. Us agrada la ciutat? Us agrada la ciutat? Sí, ens agrada molt. Sí, ens agrada molt. A ells també els va agradar. A ells també els va agradar. T'agraden els gossos? T'agraden els gossos? Prefereixo els gats. Prefereixo els gats. Què t'agrada fer en el teu temps lliure? Què t'agrada fer en el teu temps lliure? A mi m'agrada llegir, fer esport i ballar. A mi m'agrada llegir, fer esport i ballar. A ell li agrada més l'estiu que l'hivern. A ell li agrada més l'estiu que l'hivern. A mi m'agrada molt el català. I a tu? A mi m'agrada molt el català. I a tu? En aquest vídeo hem vist aquests verbs: m'agrada, m'encanta, m'agrada més, prefereixo, m'estimo més, en singular i en plural. I també en segona persona, t'agrada? Què t'agrada més? Què prefereixes? T'estimes més? I parlant del tema del vídeo, agradar, si t'ha agradat aquest vídeo, dona'm suport amb un m'agrada, subscriu-te al canal si encara no estàs subscrit o subscrita, activa la campaneta per rebre les notificacions dels propers vídeos i si t'agradaria fer classes amb mi, tens l'enllaç a la descripció del vídeo. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic.